certa manera, aquesta mena de renaixement. La paraula és una mica exagerada, però m'ho permetreu, suposo que l'optimisme s'ho porta. Com contribueix aquesta crescuda de Vallbona? Cobrint una part que encara no teníem coberta fa molts anys, que és la trobada de tota la gent que té interès en un lleure cultural. En un lleure cultural. Com definim la creativa? L'altre dia, parlant-ho, és veritat que hem treballat molt i moltes vegades hem parat poc a pensar què és el que estem fent. Van sortir dues idees. Va sortir la idea de la Paqui, allà present, que ens està gravant, i la Sònia, que està darrere de la barra. Van sortir dues bones idees sobre com definir aquest projecte. La Paqui va recordar l'època daurada de Cal Saumell. Va dir que aquest era un lloc per menjar i per dormir, el cos. I que ara, amb la creativa, aquest seria un lloc per menjar i dormir l'ànima, l'esperit. La Sònia va dir que ella, que és cuinera, ho equiparava a una olla. Una olla que feia xup-xup i on tu hi anaves tirant diferents ingredients. Penso que totes definicions, totes dues, són molt adequades, tot i que potser si us les dic només aquestes, quedeu amb ganes de saber-ne més. Per tant, seguim. Si la senyora sap fer patchwork, si el senyor vol llegir poesia, si el nen vol fer classes de guitarra, si la nena sap pintar, els estem esperant. Perquè vinguin aquí i ens diguin: tenim aquest interès, volem un espai per fer-ho. Nosaltres volem que aquest home vulgui llegir poesia, volem que la dona faci patchwork, volem que la nena faci classes de guitarra i volem que el nen sàpiga pintar. Primer dia. Però ara, Cal Saumell ja no és només un bar. Ara és la creativa. Clar, amb això, ara mateix és una proposta que no es tracta, queda en confiança vostra, a la vostra disposició, què voleu fer, però ja tenim unes propostes dissenyades per començar a arrencar. Per començar a arrencar. Si agafeu aquest cine, que la creativa, a més, també us pot oferir espais grupals per realitzar tallers sobre diferents temàtiques i disciplines en format monogràfic, setmanal, mensual, trimestral i anual. Contacteu nosaltres per conèixer totes les condicions i possibilitats que us podem oferir. Altres serveis, propostes de futur, xerrades i presentacions de llibres. Esperem rebre autors perquè ens parlin de les seves obres. Farem exposicions d'art, tothom qui vingui, tothom qui tingui alguna cosa que ensenyar al públic. Audicions i actuacions, també concerts. Esperem poder fer concerts. En tenim ja pensat un pel Roser. Un editorial d'autoedició de llibres, una botiga cultural, fins i tot es pot arribar a parlar d'un grup de consum, al bar, com veieu. Hi ha moltes propostes.